Sota la via del Tibidabo s'amaga un dels secrets més saludables del parc d'atraccions. És el restaurant de l'aeroport, amb un menú confeccionat per la Fundació Alícia. Tal que vulgueu, Ofereix plats saludables i equilibrats que volen no només alimentar bé, sinó fer pedagogia sobre la correcta alimentació. Els últims anys sí que és veritat que hi ha que els casos de trastorns alimentaris, o sigui, siguin per excés o siguin per defecte s'han alimentat. I la manera de prevenir-los moltes vegades és això, no? És que hi hagi la gestió a casa de l'alimentació d'una manera conscient. Però després hi ha d'altres aspectes importants que no es tenen en compte per prevenir els trastorns alimentaris, molt importants. Per exemple, menjar junts. Aquest estiu han presentat el menú que han elaborat per segon any consecutiu. Amb el lema Menja sa, menja divertit, el restaurant ofereix plats com pit de pollastre a la parmesana, pasta amb saltat de verdures o coliflor amb refregit de pebre vermell, entre d'altres.